Perquè no encertes tu? Sí, jo diria, com que jo vaig fer de Bernat. Vam fer Camil i en Bernat no va voler sortir. Que ja no comunic. I va cridar, i vol fer de Bernat Nadal. Era un personatge un poc distrat, no se sabia molt bé si era en Bernat o si era un crític que parlava de... Sí, perquè clar, m'ha agradat el pròleg de na Laura Borràs. Jo crec que sí, que na Laura fa un pròleg molt clar, molt lúcid. Na Laura està molt formada, és molt lúcida, coneix molt de literatura i té la capacitat de comunicar molt bé, molt bé. Jo, de fet, la vaig conèixer a una presentació que feien d'un llibre que no era seu, que hi havia 3 presentadors i ella tenia 7 o 8 minuts, no? I sent que ella oficialment no era escriptora creativa perquè té llibres sobre literatura. La presentació amb altres escriptors famosos que compartien la seva, per jo va ser la més brillant, senzilla, clara però concisa, parlant d'un tema de poesia amb res de paraules i va ser aquest dia que la vaig saludar després, vaig dir, m'ha agradat molt i ens vam conèixer. Dins l'oscur manicomi, en les mans puc tocar cegament el teu rostre, que fa anys que t'enteig per salvar la memòria com si fossis de fang. Ets dins meu i no hi ets. Jo et sé el contorn i llegesc els teus ulls, fins i tot quan no em mires. Tot allò que he estimat forma part del meu ésser i no ho vull escollir. La innocència i el fàstic s'apoderen dels somnis, mentre la mort m'observa amb fredor. I és quan veig que mai més gaudiré els incendis ocults que em feien sentir dona. Tot sembla perdurar enllà de l'univers, dins la fosca solemne que engoleix les paraules. Que quan jo vaig escriure, només sabia per damunt la història de na Camil, perquè ho havia llegit a una pàgina sencera del País. A una pàgina hi posen molta cosa, però no deixa de ser una pàgina de diari, no era un llibre. En na Francisca havíem vist una exposició d'en Rodin i na Camil a Bilbao fa 25 anys. Que m'entusiasma, més perquè hi vas veure-la sense fer comptes, no hi ha de viatge i la trobes en aquesta exposició allà. I jo de na Camil, jo crec que n'hi havia sentit faltar mai. I a mi inclús m'ha passat per alt, no la seva qualitat, sinó la seva història, perquè allà mostraven sobre... No, és que en aquell moment el que mos va impressionar molt eren sobres, no la història de Camil que no la sabíem ni allà, sinó tant de Rodin com ella. I allà tampoc l'explicaven. La vida de Camil tampoc l'explicaven, mostraven sobre. I mos va agradar molt, però no saps res més de Camil, una deixeble, una milla d'en Rodin i res més. Fins que 25 anys després veig un reportatge al País, fas mascats i dius, això és injust perquè aquesta dona va patir tot això per fet de ser dona, artista i lliure. Si hagués estat una dona submissa no l'haguessin tancada tampoc. Si hagués dit no, era malament i tal, i no em permet, no l'haguessin tancada. I clar, aquí m'ha semblat la gran injustícia. I d'aquí va sortir el llibre. I dona Laura, en el pròleg, comença dient: el llibre de poemes que Bernat Nadal ha dedicat a l'extraordinària escultora francesa Camille Claudel i que constitueix un preciós i merescut homenatge poètic a una dona que va patir per la seva doble condició de dona i d'artista a final del segle XIX. Comprèn el lament de l'artista que en vida va destacar de manera precoç pel seu talent i que això no obstant només va ser coneguda, i diu no gosaria dir valorada, en relació als homes de la seva vida, el seu germà, l'escriptor i diplomàtic francès Paul Claudel i Auguste Rodin, el gran escultor, que la va acollir en només 19 anys i que per espai de 10 anys la va fer servir de model, musa, col·laboradora i amant.
Mal parlen de mi. Diuen que el meu amor és brut, innoble com el bronze, abans de ser polit. No em coneixen. Jo som el borí que guareix d'impureses un tors musculós que fascina, o aquell rostre lluent que la gent vol besar, perquè sembla de carn i traspua el secret de paraules que encisen. Tots aquells que m'ultratgen no són més que penombra. Potser mai no entendran que jo vaig respirar els batecs que expandien la suor del teu cos i amb els ulls i les mans alenava el porus de la teva mirada, que em deixà seductora, tan prenyada d'essències. He fet ses comes i això ho faig diferent, cada vegada. Que és igual, jo el que t'he dit al principi, si tu ara tinguessis un paper com aquell més gros, podries fer tu mateixa el teu gust, el que passa és que si no l'has assajat i ara gravant, t'has de regir per llibre, però aquest llibre s'ha de fer. L'experiment era posar-me a dins del cap d'una dona, a veure si funcionava, i l'altre no puntuar, perquè el lector deduís pel seu compte com volia fer les pauses. Per tant, un que el llegeix o un que el recita se pot permetre fer-la així com vulgui. A damunt el llibre, en lletra petita, clar, és més difícil. Però ves en llibertat, no hi ha cap problema, tu llegeixes en el teu to. Varen dir que era boja, i quan necessitava sols un bri d'escalfor, se'n donà un món glaçat, on només hi puc viure si el vir remembrança de quan vaig a ser lliure. Aquell temps d'infantesa, quan els anys no passaven, i també el primer dia que et vaig veure tan alt. Llavors tot era càlid. Molt després arribà l'escarni i aquest fred de presó que em penetra fins al moll de l'oblit. D'aquells dies perduts em vull servar el perfum i olorar la teva ànima, fins que els altres m'odin per allò invisible que enlluerna els batecs, la cremor del desig de ser teva i tu meu. Sí, s'ha de dir que el seu germà, que era un poeta molt famós, en Paul Claudel, se va dedicar a la diplomàcia política i va arribar a ser, crec, ambaixador de França a Xina, a aquell temps ja. Vull dir que era un home que tenia influència i no obstant la va deixar dins del manicomi, quan se van morir els pares no la va treure. I inclús va ser un poc cínic, perquè jo després he llegit qualque entrevista que li han fet a la ràdio o per diaris i se lamentava del final de la seva germana, que sí, que el món, o la gent de París en aquell moment, no la va saber valorar quan precisament va ser ell, va estar dins el grup amb sa mare, que la va tenir tancada a dins el manicomi. Però si ell hagués volgut, La Guestreta, tenia totes l'autoritat, és dir, son pare era mort, per tant, ell com a home en aquell temps era el cap de família. Fins i tot hi va haver un moment que el metge del manicomi va cridar a la família i va anar al seu germà i va dir, escolta, aquesta lota està bé, només desitja anar a París, estar en el camp, viure la seva vida apartada d'això. No té per què estar aquí, i se va negar. Sí, és una neta del manicomi, a la clínica, a les fos, perquè el manicomi. I és que a un moment determinat la directora, que la controlava ella, li va dir que sent que tenia el cap clar i que era realment un artista, li podien posar un taller de fang perquè modelàs, perquè anàs creant i tot això, i almenys podria fer alguna cosa relacionada amb el que li agradava. I en Camil va dir que d'aquesta manera, que l'artista ha de ser lliure, i si no és lliure en tots els sentits, no faré fang, no faré res. Li van dir podríem fer inclús qualque mostra, podríem exportar, mostrar i tal. No, jo si no soc lliure no faré res.
Per tant, va estar 40 anys a dins un manicomi, esperant la mort, per dir-ho d'alguna manera, negant-se a fer res perquè ella exigia la llibertat. Sense llibertat no valia crear. Perquè tenim històries d'homes com el Mandela i tal, que han adoptat dins la presó i tal, però de dones poques. I aquesta va ser d'una fermesa extraordinària, d'una coherència... No vol dir que n'hi hagi poques, vol dir que n'hi ha poques de coneguts. És que sí, és que hi ha hagut... Porque